La relació metge-pacient ha canviat absolutament i canviarà en el futur. Jo li deia al pacient que el que havia de fer a un model molt més adaptat als pacients més informats que tenim actualment. El que hem de fer, i moltes vegades hem de formar específicament per això, és explicar adequadament quines alternatives tenim, explicar els riscos i beneficis, explicar-los bé, perquè si jo explico els riscos d'un fàrmac i no els explico bé i només dono la llista, el pacient s'espantarà. I si no li explico els riscos de no prendre'l i de les complicacions que pot fer la seva malaltia, si no li controlo adequadament amb el fàrmac, probablement no se'l voldrà prendre. És a dir, que també implica un canvi en nosaltres per poder explicar i transmetre de manera adequada riscos i beneficis de cada cosa. Un cop nosaltres hem fet això, la decisió és compartida amb el pacient, nosaltres evidentment podem donar la nostra opinió, però la decisió final de quin tractament farem, de si el farem o no el farem, tant tractaments mèdics com cirurgies li correspon.